Jo, si hagués de fer un quequi com del Teatre de l'Aurora, amb el que ja trobaria una manera de fer, que va ser doncs, el que jo vaig viure del com va tirar endavant el projecte de renaixement diguéssim del teatre, doncs amb tot el concepte del micromecenatge, que ara està tan de moda. Aleshores ja la gent de l'Aurora ja van fer tota la campanya de captació de patrons o padrins, vull dir, i era una cosa que la veies amb molta il·lusió, de dir, hòstia, quin projecte doncs, tan engrescador, no? Partint de la base que nosaltres, la colla amb què jo em movia i tal, doncs, també necessitàvem trobar espais i necessitaves llocs i veies doncs, una gent que tiraven endavant un projecte molt ambiciós amb molta empenta. Aquí, doncs això mateix, una gent també doncs, amb molt de criteri, amb molt de gust per les coses i amb molt de compromís amb moltes coses com amb la llibertat d'expressió mateix. O sigui, a l'Aurora nosaltres hi vam trobar aixopluc sempre que ens va caldre, des de preguntar una festa o un ball en el marc d'una moguda per la insubmissió fins a l'hora de convidar una gent uns independentistes bascos en una època que allà anaven molt maldades i aquí segons com no trobaves complicitats per poder fer un acte públic de donar veu a aquesta gent, doncs aquí sempre doncs, hi trobàvem aixopluc. I el com, ja m'he centrat en la part escènica del teatre, doncs un espai així de petit format que et permet un contacte molt directe doncs, amb els actors, no?, amb els artistes en aquest cas, i amb això i amb uns treballadors és una proximitat amb tot, no? Vull dir, amb la manera de fer les coses que jo el record que més tinc, per exemple, doncs va ser un diumenge a la tarda que vaig venir a veure una actuació d'un grup de l'Empordà i aquesta proximitat tan propera va fer que em fixés molt en una de les artistes, de les actrius i vaja, i això doncs està bé, gràcies suposo als tècnics de so, als tècnics de llum, a la manera de treballar i fer-ho tot tan perfecte que fa que quedés embadalit d'aquella actuació i així vaig acabar marxant cap a l'Empordà darrere d'aquesta vivència. I aleshores res, desitjar, donar l'enhorabona a tota la gent que ha tirat endavant aquests 15 anys, més tota la llarga història que hi ha al davant del Teatre de l'Aurora i enhorabona i per molts anys.